Aquesta època està marcada per l'aportació de Kubala. El gran jugador hongarès va transformar aquell Barcelona que es convertiria en l'equip inoblidable de les 5 copes de la temporada 1951-1952, aconseguint un palmarès excepcional. Campió de Lliga, campió de Copa, guanyador de la Copa Llatina, guanyador de la Copa Dubar, guanyador de la Copa Martí. A més, es va adjudicar, sense disputar-la, la Copa Eva Duarte de Perón, que havien d'haver jugat els campions de Lliga i de Copa. Teníem un gran porter. No descobriré jo els Ramallets, escoltem, el Seguer, el Biosca, el Segarra. Teníem una mitja, el Gonçalvo Bosch. Senyors, hi ha que descobrir-se. Grans jugadors, extraordinaris jugadors, tots ells. I després teníem la delantera. Bueno, una delantera en la qual aleshores era un extrem que era molt hàbil. Teníem, no sé, el César. Què podria jo dir del César? És que parlar del César, a part que el cel sigui, era un home, era extraordinari, de veritat, era extraordinari. Era una persona que sabia positivament, que posaves una pilota sobre la porteria, que penjaves una pilota sobre la porteria i sabies que, jo no diré que fos gol, però si sabies que era un perill constant, teníem el Kubala. Bueno, parlar del Kubala sembla ser que és, no ho sé, és un déu. No, Kubala era un gran jugador que, per les seves qualitats, sobresortia dels demés. Vol dir que era molt complet. Després què teníem? El Morenito, en pau descansi. Que gran jugador, com treballava, quina cama esquerra tenia. Oh, vive el cielo, que sí. Era un home que, quan li queia la pilota cap a la seva cama esquerra, era un obús. Xutava fantàsticament bé, però molt bé, i feia molts gols. I bueno, i el Manxón deia que corria. Bueno, feia el que podia. Jo deien que era bastant ràpid, bueno, i no sé, crec que la meva qualitat era aquesta, la rapidesa, i crec que centrar i de tant en tant fer algun golet. Els jugadors catalans, en l'època que jo vaig entrar a Barcelona, eren molt importants. L'aportació dels jugadors, sobretot, perquè en aquells moments va entrar el Balmanya, que era un entrenador català, un gran jugador. O sigui, va ser una època que els jugadors catalans en el Barcelona eren la base del primer equip. Què vol dir això? Vol dir que en aquell moment l'equip estava format per jugadors de la terra, i això és molt important en un equip de futbol, i més en aquell temps. Ara potser això no té tanta importància, en el sentit que el jugador s'ha fet molt més